Grand Tour, la pregunta és com un projecte com Grand Tour pot ajudar al desenvolupament de la cultura en un territori específic, com el pot dinamitzar. I volia explicar un cas molt resumit que va passar l'any passat en una comarca que té algunes similituds amb la Selva, que és la comarca del Solsonès. També és dispersa, amb poblacions molt petites i amb una gran quantitat de masies i de veïnats petitets. Aquí, en un moment donat, vam contactar amb el Santuari del Miracle, perquè hi havia un cuiner que havia desenvolupat un projecte gastronòmic interessant i vam decidir passar pel Santuari del Miracle. Arran de passar pel Santuari, la Universitat de Barcelona ens va comentar que li interessava molt que passéssim per allà, perquè hi havia una musicòloga, una medievalista musicòloga, que havia desenvolupat tot un treball i que vivia allà sobre instruments medievals. Contactant amb aquesta artista, que vivia allà a prop, ella ens hi va dur amb un altre artista que a Solsona feia tot un treball relacionant arts visuals i natura. I quan vam fixar una miqueta l'activitat d'aquesta tercera artista per participar a Grand Tour, va ser ella que ens va connectar amb una gent de Sant Llorenç de Morunys que feien tot un tema sobre foix, de poesia. I va ser arran de tota aquesta xarxa, que en realitat ja existia però que estava com invisibilitzada, que el Museu de Solsona i una sèrie de gens s'hi van implicar i es va començar a crear una xarxa local d'artistes i de creadors. De manera que no només és la gent que va en el territori i que la portem i que l'acompanyem, sinó que moltes vegades al passar per aquest territori crea una consciència, una autoconsciència de quin és el patrimoni que tenim, perquè moltes vegades hem de rebre la gent des de fora per entendre o per fer-nos la idea realment de qui som, què tenim i fins on podem arribar culturalment.